Ainhoa Matxi, companya, conta'ns. Mireu, companys, quina meravella de tortells que estan acabant, perquè és que només estem a uns dies, a unes hores d'eixe dia de Reis, on este tradicional dolç no pot faltar a les nostres taules. I a més és que este tortell s'ha reconegut este any pel Gremi de Confiters com el millor tortell artesà de la Comunitat Valenciana en la seva categoria tradicional. Eliseo, quin és el secret? Pues el secret és la esponjositat que hem aconseguit en la massa i el sabor a cítric, a taronja, que gastem molta raspaura i el suc de la taronja. Un tortell de premi, però que a més també té premis dins. Sí, sí. Nosaltres fiquem, en vegada del rei tradicional, fiquem una figureta, una baqueta graciosa i en vegada de la fava, fiquem una fava de porcelana, en una corona, una sonrisa, que sigui un poc més gracioset. Més divertit. I este reconeixement que vos han donat ha tingut repercussió? Està venint més gent al vostre forn? Pues sí, la veritat que està sent una locura. Tenim una persona soles agafant el telèfon per els encàrrecs, la gent preguntant per el guanyador. I quants tortells heu arribat a fer? Quants vos han encomanat? Pues estem rondant els 2.000. Es passarem segur. Mare meva, quina barbaritat. I a mi m'agradaria també provar un d'estos tortells, si és possible, Eliseo, perquè jo sóc molt fan dels tortells. Jo faig sempre que ma abuela em compre tortells i m'escongele per a l'estiu poder menjar-los. Tot l'any, menjant rosco. Exacte. Així que la nata, per favor, per a mi. És que, mireu, és que té una esponjositat, vamos, increïble. Així que anem a tastar-lo. Suposo que us estaré donant un poquet d'enveja. Boníssim! I mireu! Què és això? És el rei o és la fava? Bueno, la vaca o la fava? La vaca. Pues companys, ja ho vegeu que a més, corona a fortuna. Gràcies!